Bona nit. Avui a l'Hangar comencem una setmana especial per fer balanç de l'impacte de la Covid-19 en diversos àmbits, coincidint amb el primer any de pandèmia. A l'inici, una de les prioritats va ser aconseguir material de protecció pel personal sanitari, que aleshores era molt escàs. Degut a això, van sorgir iniciatives solidàries arreu del Vallès Oriental de grups de persones que confeccionaven aquest material. Ho recordarem avui a l'Hangar. I a la secció del dia coneixerem més a fons a Núria Conangle, violoncel·lista de La Garriga, un artista que ha heredat del seu avi matern la passió per la música i pel violoncel. Alhora, però, té versatilitat per adaptar-se a altres instruments i toca el piano, el baix i la trompeta. La Gemma Permanyer parlarà amb ella de la seva trajectòria i els múltiples projectes musicals que té engegats. Com sempre, farem també un cop d'ull a les xarxes socials i parlarem d'altres temes d'actualitat. Comencem. Fa tot just un any que es feia públic el cas de la primera persona contagiada de coronavirus al Vallès Oriental. A partir d'aleshores, el nombre de contagis va començar a pujar i als hospitals un dels principals problemes, a banda del desconeixement inicial d'aquest virus, era aconseguir material de protecció. Paral·lelament, veïns i veïnes d'arreu de la comarca es van organitzar per confeccionar aquest material, que aleshores era en bona part fet amb bosses de plàstic. Les iniciatives solidàries com aquesta són, sense dubte, un dels aspectes positius que ens ha portat aquesta pandèmia. Un any després, avui a l'Hangar recordem aquells dies amb una d'aquestes voluntàries, la veïna de la Torreta, Anna Maria Martínez. Bates com aquesta, mascaretes i davantals, és només una mostra del material de protecció del personal sanitari que van confeccionar un grup de persones voluntàries de la Roca a l'inici del confinament. El projecte va sorgir a la Torreta, en concret dins del grup del Pla Comunitari que existeix en aquest barri. Llavors, a través de les companyes del PIC i del grup del Cafè Tertúlia, les senyores es van animar i van començar, i elles mateixes van organitzar una xarxa juntament amb les infermeres que treballen a l'hospital per començar a cosir bates. De fet, han cosit més de 4.600 bates, també han fet mascaretes i altres necessitats que tenien, i llavors s'han distribuït en grups. En espais com aquest, des de casa, van treballar per enviar aquest material a l'Hospital de Granollers i al Cap de la Roca. Treballaven conjuntament amb infermeres de l'hospital, que van ser qui els hi proporcionaven en bona part el material. La iniciativa va anar creixent fins a involucrar desenes de persones d'arreu del municipi. Arrel de la xarxa des de la participació ciutadana que es va crear de voluntariat, va haver-hi gent de la Roca que també volia participar en el projecte. Llavors, a través de la Maribel, que és la noia que coordina el PIC, i va agafar i vam fer el grup també de voluntariat de bates coordinat a través d'ella, i llavors gent de la Roca també cosia. Llavors, a través dels voluntariats, de les persones voluntàries, han fet servir el medi de portar-los el material, que ells els agafessin, la mateixa infraestructura que havien fet servir per la Torreta. Com aquesta, arreu de la comarca van sorgir iniciatives solidàries per confeccionar material de protecció pel personal sanitari. Tot plegat en un moment, a l'inici de la pandèmia, en què els equips de protecció especials eren molt escassos. Saludo ara l'Anna Maria Martínez. Ella és una d'aquestes voluntàries que es va organitzar a la Torreta, a la Roca del Vallès, per confeccionar tot aquest material de protecció. Benvinguda. Hola. Fem una mica de recordatori d'aquesta època que es va viure, que sembla mentida, però ja fa un any que va començar tot això. Com va sorgir una mica aquest moviment? Com us veu organitzar en el cas vostre? A veure, van demanar ajuda tots els sanitaris, més que res els sanitaris que tenim allà a la Torreta, i clar, com pla comunitari, perquè tenim un pla comunitari que funciona superbé, doncs ja de seguida amb la Maribel, oye, ¿qué te parece? Oye, ¿qué? ¿Estás dispuesta? Bueno, i bum, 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 i va córrer la veu, i bueno, som molt solidaris allà. Quanta gent va acabar formant part una mica d'aquesta iniciativa? Moltíssima gent, moltíssima gent, moltíssima. Tots veïns i veïnes de la zona? D'allà de la Torreta, també n'hi havia grups de la Roca, a Santa Agnès no estic segura, suposo que sí, evidentment, però a la Torreta moltíssima gent. Ara, abans de l'entrevista, veiem algunes imatges que vam gravar en aquell moment, com confeccionàveu totes aquestes bates, mascaretes, tot tipus de material. Quan en veu arribar a fer? No sé si tens les xifres al cap. A veure,
suposo que moltíssimes. En el meu grup, 600 i pico, gairebé 700 bates, eh? I de davantals, perquè primer només necessitaven les bates, després davantals que també necessitaven, i també no sé si van ser 800 i pico, perquè anava més de pressa tallant davantals que no pas bates. Això ara m'explicaves abans de l'entrevista, diguéssim que veu començar finals de març de l'any passat. Sí. Fins quan es va allargar? Jo crec que per mitjans de maig, ben bé 2 mesos, vàrem estar, si no més. Perquè recordem que bé, a l'inici el problema era aquest, no? que el personal sanitari no tenia suficient material de protecció, per tant era una demanda, i com el vostre van sorgir moltes iniciatives com aquestes al Vallès Oriental. Bàsicament què necessitaven? Tu ara em comentaves, bates, no sé si veu fer mascaretes també. Els davantals, ara ja d'últimes em demanaven manguitos. Bueno, manguitos em demanaven, i quan m'ho van portar la noia dic, dic, no sé si la meva màquina de cosir, clar, perquè porta la goma. I diu, bueno, no et preocupis. I bueno, però bates i mascaretes, una dona d'allà de la Roqueta va fer milers de mascaretes, amb donació de TNT, que és la roba aquesta, bueno, és una roba especial, per no, que no ni encomanis a ningú ni que ningú t'encomani a tu. I amb la seva màquina de cosir industrial, que el material li van regalar, va fer milions. Bueno, milions no, milers. Clar, Anna, perquè recordem una mica com funcionava l'engranatge, no? Pas a pas, una mica com us arribava a vosaltres el material i a partir d'allà com us organitzàveu i com acabàveu entregant doncs, el material ja una vegada cosit, no? I mira, preparat. Mira, hi havia tants voluntaris que uns anaven a buscar el material a l'hospital, que n'hi havia una furgoneta una furgoneta on la gent deixava allà donativament, deixaven allà el material. La gent anava allà, els voluntaris anaven a buscar el material i els repartien per les cases. Sí que moltes vegades molts voluntaris anaven a buscar material i no n'hi havia material, perquè havien vingut abans, per qualsevol cosa, no els havia arribat, qualsevol cosa. Llavors, moltíssimes de nosaltres, per iniciativa pròpia, doncs perquè sabíem que tenien aquella manca els sanitaris. Anàvem a comprar bosses, anàvem a comprar tot el que podíem. Aleshores, també, allà a la Torreta és molt petit. N'hi ha una botigueta que tothom va allà a comprar el pa, és molt petita, molt petita. I sempre anàvem allà, perquè ho tinc més a la vora, anàvem a comprar les bosses. Les bosses grans, que són les bates, van amb bosses de 10. Doncs l'home, el Paco, es va preocupar de portar els packs de 20. Ja tenien per 20 bates, no per 10. Vull dir, això va ser perquè ens va ajudar molt. Clar, perquè recordem que aquestes bates estaven fetes de plàstic, eh? A l'inici de tot era plàstic el material que utilitzava. I a més, molt divertit perquè, en el meu cas, suposo que en els altres també. Clar, la bossa és negra. Si li poses les mànigues negres, lletjíssimes. Doncs llavors comprava jo bosses de colors, els hi posava les mànigues blaves, liles, verdes, home, una mica de color. A veure, primer, pels sanitaris que s'ho tenien que posar, i segon, si tenien que entrar en una habitació, d'aquella manera, doncs, una mica de color, per combinar una mica. On ho fèieu, això? En el teu cas, per exemple, on cosies? Jo al garatge de casa. Tenia dues màquines de cosir, d'aquestes caseres, d'estar per casa. Amb una cosia mànigues, perquè clar, has de tallar les mànigues, cosir les mànigues i donar-los la volta a les mànigues. I amb l'altra cosia el que era d'aquí de les mànigues. Després en el meu grup tenia dues noies que no tenen màquina de cosir, però volien ajudar. Llavors, ella el que feien era tallar. Tallar les bates i tallar les mànigues, i jo només cosir. I així tants mesos. Crec que fins i tot va haver-hi moments que veu afegir-hi cartes o missatges en aquestes bates que després rebien els sanitaris. Com funcionava això i què deien aquelles cartes? A veure, com que tenien que posar un pack de 10 bates, posàvem en una bossa que jo comprava a la botigueta aquesta que t'he dit, llavors jo els feia una targeta i els posava 10 bates,
16 del 4 del 20, per dir-te alguna cosa. Sempre els hi feia una cara somrient. Uh-huh. Llavors les meves companyes deien, oye, ¿siempre le pones esto? Digo, sí. Dice, pues le voy a escribir cartas. I llavors me feien arribar, quan em portaven elles el material ja tallat, em donaven les cartetes i jo els hi posava allà les bosses i ens feia una il·lusió perquè deia, mira, quan agafin aquell pack de 10 bates trobaran aquella carta. Jo les cartes que m'han donat no les he llegit, les meves companyes, perquè suposo que potser explicaven, no sé, el seu sentiment, les seves coses, no ho sé. Era una cosa privada d'elles, però sí. Llavors la infermera em va fer arribar uns dibuixos d'uns nens que suposo que estarien ingressats, aunque bueno, lo que era pediatria i tot això ho van portar aquí a la Mútua del Carme, però em van arribar dibuixos i em va fer molta il·lusió. Vaig tindre un fotiment de dies penjats allà al garatge. Uh-huh. Clar, tot això tenint en compte que havíeu de mantenir el mínim contacte possible, era molt a l'inici, se sabia molt poc d'aquesta malaltia, i bé, tota aquesta incertesa que estàvem vivint bé, tota la societat en general, suposo que a vosaltres això també us pesava una doncs, mica. Doncs mira, no, nosaltres no teníem mascaretes, i si teníem una mascareta era d'aquestes que fem servir sí, clar, les normals. Clar, a l'inici era així. Doncs llavors, clar, em trucava bueno, a través de WhatsApp, la Montse o la Puri. Ana, que te llevo batas que he cortado tanto. Vale, jo amb aquella mascareta que ja estava negra. Però bueno, sortia, ella em deixava la bossa al terra, jo agafava, vinga, jo ara te doy estas. Li tornava a deixar al terra per no tocar, perquè clar, miraves la tele i era una cosa horrible. Total, ara te n'enteres que, bueno, en fi. Llavors la deixàvem al terra, ella l'agafava, ¿cuántas has cortado? Pues tantas. Hoy han venido a buscar, pues sí, tal. ¿Llevas la lista? Sí, tengo la lista toda apuntada. I nosaltres no teníem mascareta, eh? Vull dir, la que teníem... Després sí que vàrem ja trobar-ne més i tot això a les botigues, però abans, al principi és que no n'hi havia, eh? Ni bosses d'escombraries a moltes botigues, eh? Quan penses en aquells dies ara, després d'un any, quins pensaments et venen al cap? No sé si fins i tot entre vosaltres, n'heu parlat aquests dies de tot això. Jo personalment no me'n vull recordar. A mi em va afectar moltíssim, molt. Perquè la manca que tenien els sanitaris de tot era horrible. Ara farà un any i encara estic tocadeta. Moltes morts, molta gent a la UCI, i això toca. I quan veus que bueno, que és que tot s'ha anat en orris. Tota la nostra vida s'ha anat en orris. I el que pitjor em sap greu que ens estem acostumant a això. Ens estem acostumant a portar mascareta, que ja durarà per sempre, és el que jo crec. Potser el millor no, sort. Però bueno, això és el que em sap greu. Que és que ja ho agafem com un costum. I no és així, hem perdut molt, molt, molt hem perdut. Ana Maria Martínez, ho hem de deixar aquí. Gràcies per haver-nos acompanyat, per haver-nos donat també una mica el teu testimoni de com vau viure aquell dia. El vostre és només un exemple dels molts grups que es van organitzar aquí a la comarca i que voluntàriament van començar a confeccionar tot aquest material de protecció pels sanitaris, el vostre granet de sorra per intentar superar aquesta crisi. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres. Canviem de tema. L'entitat APADIS, que treballa amb persones amb discapacitat intel·lectual, ha llançat avui la campanya de la Rosa de Sant Jordi a les xarxes socials. Com moltes altres entitats, la Fundació s'adapta a la situació actual de pandèmia i segueix oferint, tot i les dificultats, treball en pràctiques a usuaris amb discapacitat intel·lectual. De tot plegat, n'han parlat avui els companys de Ràdio Granollers. La Fundació APADIS llança a partir d'aquest dimarts la campanya de les Roses de Sant Jordi, i és que no falta gaire per Sant Jordi, i d'alguna manera intenta tornar a una semi-normalitat després d'un any de pandèmia en què té tancats la majoria de locals on oferia serveis de restauració. Com ho ha començat? Doncs amb els usuaris que són discapacitats intel·lectuals treballant a la botigueta de sempre de Bellavista, o bé en els ajuntaments de Canovelles i les Franqueses del Vallès, on han aconseguit que aquests nois i noies puguin fer pràctiques.
En parlem de tot plegat, avui ho hem fet en un dels punts informatius de Ràdio Granollers, amb Imma Navarro, la presidenta de PADIS. I si voleu, ho podeu recuperar a radiogranollers.alacarta.cat, en el punt informatiu de 2:15. Avui a la secció del dia coneixem més a fons a Núria Conangle, violoncel·lista de la Garriga. Un artista que ha heretat del seu avi matern la passió per la música i pel violoncel. Alhora, però, té versatilitat per adaptar-se a altres instruments i toca el piano, el baix i la trompeta. La Gemma Permanyer parlarà amb ella de la seva trajectòria i els múltiples projectes musicals que té engegats. Hola, Núria. Hola, bon dia. Què tal? Molt bé. Fas així, tu? Sí, sí, un cop de colze. Escolta, hem quedat a la Garriga. Sí. On som, concretament? Som davant de l'Escola Municipal de la Garriga, que aquí hi ha la plaça del Silenci, i he triat aquest lloc perquè va ser on vaig començar jo a fer classes de música i he estat 11 anys a l'Escola de Música d'aquí a la Garriga, i llavors vaig pensar que era un lloc ideal per fer l'entrevista. Vas estar aquí com a alumna. Ara hi ets també com a mestra? En aquesta escola vaig estar com a alumna i estic com a professora de música en una escola del costat, que és l'aula de música moderna i tradicional. Escolta, portem 30 segons de conversa i ja ha sortit la paraula música perquè crec que és el teu motor, no? Sí, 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 bàsicament, o sigui, és el meu món. Estic fent música cada dia i és la meva passió i, bueno, és amb què em dedico. D'on neix aquesta passió? Doncs la veritat és que a casa meva sempre hi ha hagut molta tradició musical perquè el meu besavi matern era compositor, el meu avi també era músic, era cel·lista, i llavors els meus germans, que som tres a casa de germans, ja vam fer música des de petits, llavors tot això és com que jo he crescut en un ambient molt musical i des de petita, des dels 3-4 anys que vaig començar a fer música i fins ara. Per tant, teniu l'ADN musical, sí, a casa. Sí, sí, sí. Ah, parlaves del teu avi, que era cel·lista. Sí. Tu toques molts instruments, però el teu instrument principal és el cello. Sí, exacte. El meu instrument principal és el violoncel i és el primer que vaig començar. I, de fet, no ho recordo molt bé, però el violoncel jo crec que el vaig acabar escollint bàsicament perquè el meu avi tocava el violoncel. El meu germà tocava el violí, el piano, i la meva germana tocava també el piano i el clarinet. I veia molt el meu avi que tocava el violoncel, i llavors era com, bueno, els altres ja els tinc a casa i el violoncel també m'agrada, doncs trio el violoncel. I el meu avi, doncs, me'n recordo sempre els estius, que em feia classe cada dia, i era com la rutina, i la veritat és que li agraeixo molt. Sí, és en part culpa, no, dèiem, sí, culpa de l'avi, sí, la devoció bona pel... culpa, sí, sí, sí. I el meu avi em va acompanyar molt, sempre, i la veritat és que gràcies a ell vaig aprendre molt i crec que la passió aquesta pel violoncel, sobretot, però per la música en general, em ve d'ell i també dels meus pares, que ho han fomentat moltíssim. Quin record tens d'aquests estius on t'ensenyava a tocar? Doncs recordo que clar, els meus pares són professors i llavors hi havia una part de l'estiu que amb els meus germans em quedava al poble de la meva mare, que és una colònia tèxtil del Berguedà, i allà el meu avi, me'n recordo que sempre després de dinar era com, Núria, anem a fer classe? I fèiem una hora de classe de violoncel cada dia, que jo recordo que, clar, era petita i a vegades em feia una mica de mandra posar-me a tocar el violoncel després de dinar i preferia o estirar-me al sofà o sortir a jugar amb els amics. Però la veritat és que, mirat en perspectiva, la veritat és que ho agraeixo moltíssim perquè vaig aprendre molt. Ara, quan penses en un violoncel, si penses només en música clàssica. Exacte. Però aquest tòpic tu l'entenques gairebé diari. Sí, la veritat és que jo amb el violoncel sempre als meus alumnes els dic que és que amb el violoncel es pot tocar de tot, igual que amb molts altres instruments, però sí que és veritat que jo amb el violoncel, a part que també tinc un violoncel elèctric, em moc com per molts estils diferents, toco rock, toco bueno, musical, faig música clàssica, música pop, fins i tot música electrònica, i la veritat és que és com un instrument que veig que és molt versàtil i el pots encaixar tenint en compte l'estil i com interpretar, però en molts àmbits diferents.
toques, com dèiem, el violoncel, però també piano, la trompeta i el baix. Sí. Com neix aquesta multidisciplinaritat? Doncs la veritat és que el piano, no sé, és com un instrument, entre cometes, molt típic, però que clar, el ser harmònic és com que és molt versàtil. I a casa els meus germans també tocaven el piano, teníem un piano de paret i va ser el segon instrument que vaig començar. Llavors porto molts anys també tocant el piano. I farà com uns 5 anys o 6, vaig decidir, era com que sempre havia tingut les ganes de començar un instrument de vent, i vaig estar pensant molt quin podia triar, vaig estar dubtant amb el saxo, amb la trompeta, i al final em vaig decidir per la trompeta. I bueno, amb la trompeta vaig fent classes com a alumna i la veritat és que m'ho passo molt bé perquè puc fer coses molt diferents i clar, el ser un instrument de vent és com que canvia radicalment dels altres, però per altra banda és com que pots traslladar moltes coses d'un instrument amb els altres. I el baix va ser, farà una mica més de mig any, que un dia se me'n va encendre la bombeta i vaig dir, buah, és que el baix em mola molt perquè els instruments així greus sempre m'han agradat molt. I jo sóc bastant que quan se'm posa una cosa al cap la faig i vaig començar a demanar consell de comprar-me un baix, quin, i estic fent classes de baix, la veritat és que estic molt contenta. I bueno, llavors a part d'això també faig classes de cant modern i bueno, tinc com així els diferents àmbits. De la manera que ho expliques tu, sembla molt fàcil canviar d'un instrument a l'altre, però cadascú té les seves característiques i no deu ser tan senzill, clar, això. Sí que és cert que el tocar el baix, per exemple, el fet d'haver fet tants anys de violoncel i de ser un instrument de corda, tot i que és bastant diferent, hi ha moltes coses que d'agilitat de dits o de mètode d'estudi i tal, ho pots traslladar, tot i que així de fora semblen molt diferents. I, òbviament, o sigui, sí que hi dedico moltes hores i sóc bastant organitzada i perseverant, i perquè si no hi hagués dedicat hores tampoc no sortiria. Tampoc seria així de fàcil. Tu fas temes propis, però també fas covers de temes coneguts, sí. Fins i tot te'ls il·lustres en videoclips, a la teva web en tens uns quants, sí. de recopilats. Què t'agrada de replicar? Doncs la veritat és que tant les dues coses m'agraden molt. Ara sí que és veritat que estic com molt ficada en un projecte personal de temes propis, que de moment és una mica un secret, però que tinc moltes ganes que surti a la llum, perquè estic treballant amb una productora i estem fent una cosa molt, molt bonica. I per altra banda, el tema de versions també m'agrada molt, perquè són temes que jo escullo perquè m'agraden molt i llavors això és com ja tenen una bona base de per si. I després doncs busco donar-li el meu toc, si afegint-li violoncels o també intentant fer una producció del tema doncs, que sigui original o que pugui tenir algun detall així com personal. I la veritat és que el tema de compondre, arranjar i gravar també és una cosa que m'apassiona i és com la manera d'ajuntar-ho tot. Ens has tirat un ham aquí que hi hem de picar per força, eh? Perquè et deies que estaves treballant en un projecte personal que veurà la llum d'aquí poc. D'aquí poc? D'aquí poc, no sé, potser menys de 2 mesos, jo crec. Que sí, menys, sí. Estarem pendents. Abans no veiem això, sí que tens altres projectes engegats, estàs participant, sí. En aquest musical que es diu Bruna, que està encara de gira i teniu actuacions. Exacte. També aquesta setmana. Com és l'aportació d'un teatre musical? Doncs aquest és un projecte, és un musical que va sorgir el 2019 i en principi havia de ser gravar un CD i fer dues actuacions. I jo crec que ja en devem portar com 50. Vam fer una primera gira i ara el cap de setmana passat vam començar la segona. I és un grup de teatre musical de nens que és amateur i la veritat és que han aconseguit coses brutals perquè penses, un grup de nens que no es dedica professionalment a això ha estat un mes i mig al Teatre Romea de Barcelona fent funcions, ens han prorrogat i estan girant per teatres de tot Catalunya i fins i tot vam anar a Madrid. I la veritat és que jo em sento molt, molt privilegiada i és tot, bueno, tot un honor per mi formar part d'aquest projecte perquè, a més, és un musical amb música en directe, que sí que és veritat que hi ha molts musicals, però no tots tenen música en directe i això és molt guai perquè sempre a cada funció hi ha cosetes i és com l'emoció de vale, aquí fem una cosa diferent, aquí hi ha la compenetració entre els músics i tal, i això és una cosa molt xula. Has fet també la banda sonora de Fina Film, sí, d'un projecte, em sembla que era publicitari. Sí, és una productora catalana que ja ha estat fent coses, però ara es diu Fina Films i el director és de Vià i ja havien estat fent coses, però ara entraran en una plataforma que es diu Aixeta, que és una plataforma on hi ha molts artistes, que és una plataforma de mecenatge.
i començaran a fer una sèrie de documentals i es va fer com un spot així, mini curtmetratge, perquè durava quasi bé 3 minuts i pico, i em van demanar de fer la música i la veritat és que em va encantar, perquè fer música així per vídeos o per bandes sonores és una cosa que m'agrada molt i és això que et deia abans, que com que estic començant a entrar bastant en el món de la producció i de la composició, va ser com va entrar en el moment idoni i la veritat és que sí, vaig aprendre molt fent-ho, perquè sempre fent aquestes coses aprens molt i vaig gaudir moltíssim també. Parlant amb tu transmets molt optimisme i contrasta amb el moment que estem vivint, no? Perquè és un moment on la cultura i especialment sí. Els que us hi dediqueu esteu patint molt. Fa un any que hi ha molta gent que està tancada del tot. Com es viu això? Doncs la veritat és que a mi, per exemple, d'actuacions i concerts se me n'han cancel·lat moltíssimes. També això, que treballo en escoles, hi ha alumnes que alguns s'han donat de baixa i la veritat és que no ho tenim gens fàcil, perquè també, clar, fer actuacions, per exemple, en teatres que l'aforament es redueix a la meitat o al 30%, depèn de quin poble vagi, si hi ha confinament potser vindran 5 persones i això provoca que es cancel·li. I tot i això, la veritat és que m'he sabut com espavilar i moure una mica i estic, o sigui, tinc bastanta feina i tenint en compte, òbviament, la situació, però també haig de dir que sóc una mica colinquiet i és com que m'animo a moltes coses i la veritat és que tot el que estic fent m'agrada molt, o sigui, no és que digui, buah, estic molt posada en un projecte i els altres em fa una mica de mandra a vegades, no, simplement és que crec que també el fet de tenir una professió que no és rutinària, és a dir, jo cada dia no faig el mateix, tinc un horari, sinó que jo faig unes hores i tinc feina que jo faig a casa, tinc assajos, és com cada setmana i cada dia és una cosa diferent i això és una cosa que també em motiva molt de la feina de músic. Segurament la passió aquesta que hi poses és el que fa que tot funcioni. Sí. De fet, molta gent de la Garriga que no et coneixia et va conèixer durant el confinament perquè participaves del Confinafest i fins i tot hi havia gent que et demanava peces en concret perquè les toquessis des del balcó. Tens bon record d'aquella experiència? Sí, la veritat és que haig de dir que jo mai havia fet un directe, per exemple, a Instagram. I va ser com, vaig començar a veure que la gent em començava a fer i vaig dir, bueno, va, deixaré una mica davant de la vergonya perquè és com que em feia una mica de respecte posar-me davant de la pantalla del mòbil i fer un directe. Però com que vaig veure que tothom ho començava a fer, em vaig animar i vaig començar fent molts directes i jo em preparava temes que m'agradaven, d'aquests actuals i tal, i llavors un dia vaig decidir, buah, doncs, si jo fos públic també m'agradaria que toquessin cançons que m'agraden o que jo pogués participar d'una manera o altra, i llavors vaig decidir, doncs, que em diguessin temes que volguessin que jo interpretés i me'ls preparava. I arrel d'això, llavors va començar el Confinafest i em van dir, Núria, vols participar? I jo vaig dir sí. I llavors era molt divertit perquè hi havia molta gent que no coneixia això que deies de la Garriga i que vaig conèixer a través dels directes, però també gent que no es coneixia entre ells, que a través dels meus directes es van conèixer i començaven a parlar i o sigui, fins i tot sé de casos que s'han fet amics i tot. Que bo! I això, la veritat és que és una anècdota molt bona i molt maca. Doncs si ens hem d'agafar amb aquestes coses positives que també ens ha deixat tota aquesta situació. Núria, parlaríem molta més estona amb tu. Sempre tanquem aquestes entrevistes fent-nos una foto, però en aquest cas, amb tu, abans de fer la foto, sí que et demanaríem si ens vols tocar alguna peça. Home, i tant, sí? I tant. Què ens tocaràs? Doncs havia pensat de tocar la cançó de Can't Help Falling in Love, de l'Elvis Presley, que és una cançó que m'encanta, i res, i és aquesta la que havia escollit. Doncs, som-hi. Som-hi. Thank you.
Moltes gràcies, Núria. De res, gràcies a vosaltres. Una versió molt maca. Ara sí, fem com fem sempre. Vale. El repàs a les xarxes socials el comencem avui amb aquesta piulada de l'usuari Josep Marfull, que es fa ressò d'aquest article de la revista Garbuix, que parla sobre l'orquestra Meravella. L'usuari destaca que el poble on va néixer, Sudanell, i on viu, les Franqueses del Vallès, tenen un fet en comú. Són dos dels municipis on més vegades hi ha actuat aquesta orquestra. Seguim ara amb aquesta piulada del perfil de la Generalitat culturapopular.cat sobre la compositora de música per infants, Narcisa Freixas. L'entitat Sardanes de la Garriga ha apuntat també que Narcisa Freixas, precisament, va estiuejar a la Garriga i va compondre tres sardanes. I acabem avui amb aquest missatge de l'usuari a Twitter, Luis Ignacio, que es fa ressò dels bons resultats que ha aconseguit el Club Karate no Kachi de les Franqueses al Campionat Absolut de Catalunya de Karate d'aquest passat cap de setmana a Sant Celoni. Doncs nosaltres ho deixem aquí. L'Engar torna demà amb més temes. Bona nit.